La colla gegantera de Balaguer busca voluntaris pel seguici festiu de Balaguer, que se celebrarà durant la festa major. El seguici donarà vida a la cultura popular de la ciutat i farà la seva primera aparició conjunta el proper dissabte 12 de novembre, a les 7 de la tarda, quan farà el seu recorregut amb la participació local dels bastoners del Casal Pere III, la colla gegantera i grallera, els Diables Bèsties Ferèstigues i, com a colla convidada, el Ball de Valencians de Reus. Després de la cercavila pels carrers del centre històric es farà un ball a la plaça del Mercadal amenitzat per la Cobla dels Ministrils de Tarragona, els grallers, els carreter, els grallers de Ponent, els baladrers i els tavernes. L'objectiu de la crida de voluntaris que es realitza des de la colla gegantera és trobar gent disposada a portar un cap gros, un gegant o una geganta o fer ballar per primer cop els cavallets restaurats de la ciutat. Magda Colillas, presidenta de la colla, recorda que és una agrupació totalment oberta i per aquest motiu es fa una crida a la participació. La crida és més que res per donar també a entendre i que quedó molt clar que la colla és oberta, no es paga ni per un ingrés ni es retorna cap diner per sortir perquè senzillament no es paga. La gent ho fa perquè vol, la gent ajuda a arreglar els gegants, anem a les sortides perquè vol, perquè ens ho passem bé. Llavors, com que ara a més al seguici hi havia la cosa d'estrenar els cavallets, que serà la primera vegada que surten en un acte així, també hi havia gent que havia comentat que li faria gràcia. Llavors és obrir per gent que vulgui portar el seguici els cavallets, també capgrossos, que hi ha gent més gran, aquí estem molt acostumats a veure els capgrossos amb canalla i volíem fer el pas aquest almenys al seguici per portar-ho gent gran o crios no tan petits com els que estem acostumats a veure-ho. Colillas ha parlat també del reclam de l'estrena de la restauració dels cavallets i també de la finalització de la reforma d'Arsenda, amb un nou pentinat. És un reclam i a part suposo que també és una part que la gent de Balaguer que realment fa el seguiment de gegants i de totes les figures de la paeria i que porta la colla gegantera tenen ganes de veure modificacions d'aquestes i millores. Per una banda tenim la restauració dels cavallets que feia molt temps que no es veien al carrer i s'hi fa una reforma total tant de part que no es veurà, que és la part estructural, com de la part més visible que és la roba i el pintat. Aquests sortiran el dia del seguici, pel seguici, o sigui el dissabte, dia 12, i després hi ha l'altra novetat, que vam començar a fer la reforma del Yusuf i de l'Arsenda, els vam netejar els vestits, els hi vam fer uns arregles que faltaven, i ara ens faltava pintinar l'Arsenda. L'Arsenda en aquests moments acaba de sortir de la peluqueria i per tant l'Arsenda amb el seu nou pintinat, els Yusuf pintinat i arreglat, sortiran el dia 9 amb les autoritats. Per tal de participar del seguici festiu cal posar-se en contacte amb el correu electrònic collagegantera@gmail.com o bé al telèfon 625 73 67 53.